Recentment hem fet al nostre museu la intervenció-restauració d'un dels vehicles icònics dels anys 60-70. Ens ha permès tindre contacte directe amb el vehicle que moltes famílies i molts hogars valencians van tindre com a primer vehicle privat. I la veritat és que tenia que estar a les nostres sales. Ha sigut una restauració de quasi 3 mesos de feina on ha estat implicada molta gent, sobretot el meu equip de restauradors i també conservadors de la unitat. La veritat és que ha sigut un treball integral on s'ha fet la restauració de pràcticament totes les parts i tots els elements del vehicle. S'ha tractat per dins i per fora i s'ha documentat en tot moment quins han sigut els tractaments i els processos realitzats. La veritat és que hem pogut treballar molts materials i hem fet molts tractaments, des de neteges, consolidacions, adhesions, reposició de faltants, inclús alguns elements que eren molt simbòlics del model E i que no tenien, com va ser el retrovisor exterior i l'emblema. Vaig ensenyar de forma virtual perquè no puc d'altra forma. Així estem fent la meva companya Isabel i jo la restauració, la neteja mecànica de les parts de bany del vehicle. Van ser dies de molt de treball, molt intens, i crec que estem pràcticament tots els que treballarem així molt contents de la feina que farem. Esperem que d'ací molt pront puguem tots disfrutar i gaudir al museu d'aquesta peça. Salutacions!